L'Ajuntament de Barcelona estrenarà un nou model d'atenció a la violència domèstica per garantir una millor resposta per a les dones, els infants i els adolescents afectats per aquesta situació. La mesura s'ha donat a conèixer durant el plenari d'aquest divendres 26 d'abril. El nou model que incorpora nous criteris d'actuació culminarà amb la posada en marxa el gener de 2014 d'un centre d'atenció ambulatòria, el Servei d'Atenció, Recuperació i Acollida, que estarà situat al carrer Marí Curibin. Aquest centre amplia l'atenció a les persones de l'entorn proper a la víctima de violència domèstica es posarà en marxa el nou servei integrat del dispositiu de violència masclista, el que es coneixerà com a SARA, que es tractarà de crear un nou servei municipal ambulatori que substitueixi i aprofiti el millor dels equips que hi havia ara, els equips d'atenció a les dones i també els serveis d'atenció a nens i nenes. El nou model preveu, entre d'altres novetats, que quan la mare no adopti mesures de protecció de l'infant o adolescent, malgrat haver rebut aquest Consell per part dels professionals, es considerarà en situació de desemparament. També defineix per primer cop com s'ha de fer l'exploració amb el pare quan aquest és la persona que maltracta i enumera 13 recomanacions per a la millora de l'atenció proporcionada pels serveis socials, com ara incorporar els infants i joves en la futura legislació per a l'erradicació de la violència domèstica.